Montserrat Roig, el temps de les cireres. La Sílvia sempre tenia els nervis a flor de pell i plorava per no res. L'àvia Ramona, la mondeta vella, deia que el neguit li venia de quan la seva mare la tenia dins de la panxa i havia anat a buscar com una boja el seu marit. Era la guerra i la mondeta Ventura havia cregut que el seu home havia mort en un bombardeig i tota sola va recórrer hospitals per veure si trobava el cadàver de Joan Claret. La Sílvia va néixer al cap de 5 mesos d'aquest esglai, per l'agost de 1938, i molta gent va dir «Voleu dir que no és esguerrada?» perquè la Sílvia movia els peus i les mans amb un tic molt estrany. A aquesta nena li ha quedat la por al cos, va sentenciar l'àvia Ramona, que tot ho sabia. La primera paraula que va aprendre a dir la Sílvia quan apenes tenia 17 mesos va ser la paraula por. La mare de la Sílvia no volia nenes i en va tenir 3. I no en volia perquè deia que les dones eren bledes i que els homes tenien més sort a la vida. La Sílvia tenia el plor fàcil i sovint li relliscava una llagrimeta per la galta. De gran, en Joan Claret li havia dit «No has de ser sentimental. M'agraden les dones fortes, si no, com conqueriràs tots els homes que el papa et durà?» Però ella no hi podia fer res. Anava al cinema i així que l'escena esdevenia tendra, li espurnejaven els ulls com una beneita. I el que és pitjor és que sempre s'oblidava el mocador. Hola, em diuen Rafa i ara vos contaré el que em va passar fa unes setmanes. Jo estava estudiant per a la prova de socials. Eren vora les 9 de la nit i em sentia molt cansat, però havia de repassar bé totes les definicions. De sobte, vaig sentir una veueta que eixia del calaix dels meus xoguets. Vaig pensar que no podia ser, que devien ser veus dels veïns, però no. Aquella veueta insistia. «Rafa, estigues tranquil, t'ho saps molt bé». No m'ho podia creure. Havia dit el meu nom. Què estava passant? Vaig buscar entre els meus xoguets i ahí estava ell, el meu ximpanzé de peluix, Quico, parlant-me. «Hola, Rafa», va dir Quico. «Ja era hora que em rescatares. Des de fa un parell d'anys que no jugues amb mi». «Un moment», li vaig dir. «Tu no pots parlar. Ets un xoguet». «Clar que puc», em va contestar. «Sols vull ajudar-te per a la prova de demà. Tu has jugat molt amb mi i junts ho hem passat molt bé. He vist que estàs molt cansat i que tal volta, si repasses amb tu el tema, et serà més profitós l'estudi». «No m'ho puc creure», vaig exclamar. «És genial!» I així vam estar estudiant quasi tota la nit. Ell em preguntava i jo li contestava. Moltes coses me les corregia i tornàvem a repassar-les. No sé quant de temps va passar, però ma mare començà a cridar-me. «Rafa, Rafa, desperta! És hora d'alçar-te!» «Què?» Ara ho comprenia tot. Havia sigut un somni. Corrents vaig buscar el meu ximpanzé Quico, al calaix dels xoguets, i ahí estava, oblidat i abandonat. El vaig abraçar ben fort i li vaig donar les gràcies per l'ajuda. Aquell dia, el control em va eixir genial i vaig treure... Diuen Carmen Molina i us vaig a llegir un fragment del llibre El tramvia groc de Joan Mira. Alguns dels meus petits companys d'aula a l'escola de Doña Josefina, escola mixta municipal de pàrvuls i dels graus elementals, tenien les cametes molt primes. Les cuisses amb tan poqueta carn que quasi no semblaven cuisses i els genolls com els nusos llenyosos d'un sarment. I jo tenia 5 o 6 anys i sabia o intuïa que aquests xiquets eren molt pobres i que a casa no tenien prou menjar, com a casa de la senyora Virtudes, la nostra veïna, on molts dies ella i la seva filla Virtudetes menjaven únicament un pla d'arròs bullit. La senyora Virtudes, dona de vida tristíssima, però que mai no perdia l'humor, en deia arròs en puresa, i que de tant en tant li demanava a ma mare que li deixara 2 ous o mitja biena de pa, no com un donatiu humiliant, sinó a manera de préstec, demanant i acceptant amb naturalitat perfecta, però sabent que mai no tindria retorn, o com els veïns de dalt,
els del segon pis, una família murciana de Llecla. Els 6 o 7 membres, de la qual alguns dies passaven només en un perol de patates i cebes i un tros de cavallà, sec del més barat per compartir a pessics entre tots. Fragment del llibre El carrer de Sant Onofre, de Vicent Palacios. Vos imagineu un món sense plàstic? El 1950 encara no hi havia arribat al nostre poble el plàstic i els objectes, que avui ens pareixen més normals, eren fets d'altres materials o bé ens apanyàvem sense ells. Les botelles eren totes de vidre, els poals, les safes, les ruixadores, les lleteres i les carmanyoles de metall. La major part dels atuells de cuina eren de ceràmica. Els interruptors de la llum de paret també eren de ceràmica. Les xeringues per a posar injeccions eren de vidre i no es rebutjaven després d'emprar-les, sinó que es reutilitzaven moltes voltes cremant l'agulla en una flama d'alcohol per a desinfectar-la. Els raspallers per a netejar les dents, d'ús escàs en aquells anys, tenien el mànec de fusta i els crins vegetals. Quan anaven a comprar qualsevol cosa a les botigues, tot ho embolicaven en paper. Ni una sola bossa de plàstic. Matèria de Bretanya, de Carmelina Sánchez Cutillas. Les vesprades que plovia, anàvem tota la colla de menuts a casa la mare Paula i miràvem caure l'aigua que queia silenciosament i rítmica. Gloc, gloc, gloc. Ella sempre estava asseguda a la seva cadira de repòs i nosaltres ens ficàvem sobre el maruà, que era una estora rodona feta d'espart. De tant en tant, una gota d'aigua, en pegar contra una pedra més grossa, ens esguitava i després anava escolant per sobre la nostra carn com un petit rierol. I quan ens cansaven del rierol, sols havien de clavar el dit damunt la goteta i la fèiem desaparèixer del món de les gotetes de la pluja. En arribar l'hora de berenar, la mare Paula cridava la seva filla i li deia: «Betriueta, treu el berenar als xiquets». I sempre era el mateix: pa i melva. I el pa era gran i rodó i blanc, però pastar sense gens de sal, perquè en aquell poble l'aliment principal de la gent pobra era la saladura, i diu que el salat vol l'acompanyament insípid. I el pa el tenien alçat a la saranda i ben embolicat amb un tovalló blanc. Aleshores començaven les baralles, car tots volíem el core de la melva, que era el cor del peix de què feien la melva. I ella el donava cada dia a un de nosaltres, i tots volíem el coret de la melva, perquè quan ens el menjàvem era com menjar-se una cosa tèbia i sentim un caliu per dintre com si el nostre cor volgués créixer una miqueta. Quan ja havíem menjat bones llesques de pa i prou molletes de melva, la mare Paula ens contava contes. El que més m'agradava de tot el repertori era el de Peret i Margaliteta. Després, en fer-me gran, vaig adonar-me que aquest conte es diu Hansel i Gretel i que el saben tots els xiquets del món. I és possible, fins i tot, que tots els xiquets del món hagin tingut una mare Paula i que estimen la pluja lleu que fa gloc, gloc, gloc quan rellisca del cel i que en menjar-se els corets de la melva sentiran també créixer els seus petits cors. Espigolant pel rostó i morisc, de Bernat Capó. Llíber. Ningú és profeta a la seva terra. Llíber no cau lluny de Senija, no. Però si el camí hem de fer-lo a cavall de les cames, la cosa canvia. Els quilòmetres s'allarguen i, com que es dona la punyetera circumstància de que per aquesta carretera qualsevol mitjà de transport que ens topem és animal i, a més, carregat, ja podran vostès imaginar-se de quina manera arribar el viatger fins a la tranquil·la plaça del poble i amb quina satisfacció es va asseure en un d'aquells bancs, quasi sempre solitaris, que només empren els vells per prendre el sol cada dia. Durant la caminada, de tant en tant calia prendre alè. Aleshores el viatger s'aturava i aprofitava el seu temps de descans per escoltar el llenguatge de les pedres i aprendre la lliçó d'història que la més insignificant d'elles és capaç de transmetre calladament. Contemplant els bancals, que són un prodigi d'esforç, dedicació i paciència, palpant els marges que causen admiració per la perfecta harmonia
amb què hi foren col·locades les pedres, tornen a la memòria les lliçons de geografia apreses en els dies de joventut referides a les terres baixes holandeses. Hola, soc Xavi Llaosa. Vaig a llegir-vos un fragment d'un text que s'anomena El retorn de l'hongarès, d'Anna Moner, Premi de Narrativa Alfons el Magnànim. Diu així: l'avís sorprengué a Olivier Bessier, capficat en l'estudi d'un petit mamífer provenent d'Amèrica, sobre el qual circulaven estrafolàries llegendes que li atribuïen la capacitat de xuclar sang humana. El nou inspector en cap de la Policia de Seguretat de París, que reservava el temps lliure de què disposava a l'estudi de la història natural, l'entretenien totes aquelles rondalles curioses i notables, sens dubte, tot i que considerar-les molt allunyades del rigor i el mètode científic que conreava. De camí al lloc on s'havia produït el crim, intentava dissipar l'angoixa habitual que sentia abans d'enfrontar-se a la visió d'un nou cadàver, recordant el que acabava de llegir sobre aquesta singular espècie anomenada Desmundus rotundus. S'esforçava a repassar mentalment les rareses de l'estrany animal, el tipus de naixement, la nutrició, el moviment extern, la proporció interna dels líquids, la presència de vasos i glàndules, l'epidermis, les malalties que l'afectaven, una singular estratègia, la de pensar en la classificació dels éssers vius, que l'ajudava a suportar la contemplació de la cruesa de les morts violentes i que, precisament per aquest motiu, intensificà quan arribaren a la Porte de la Mouette i s'endinsaren en el Bois de Boulogne. Gràcies. Júlia va entrar al local, escollia un tamboret a mitja barra. En eixe moment sonava una cúmbia. Va demanar un pampero, el seu rom preferit. Llavors es va girar de cara a la pista. Unes poques parelles hi ballaven. Les va observar durant una estona, la mateixa estona que feia que un cubà, assegut a l'altre extrem de la barra, l'observara. Les mirades es van trobar. Ell va somriure. Ella no. Tampoc hi havia en el gest una actitud de rebuig. El cubà s'hi va tensar. Com a excusa de presentació, li va preguntar què bevia. Ella li ho va dir i li feu una altra pregunta. I una altra. I una altra. Els cubans, i en general tots els sud-americans, xerren pels colzes. A Júlia li venia de gust ballar. Li ho va dir amb una expressió facial en què fluïen totes les passions. Aleshores, el cubà, un negre que tirava amulat, no gaire alt, va parlar amb el discjòquei. Tot seguit va sonar una batxata, un ritme d'aquells que es ballen al territori d'un taulell amb els cossos fonent-se l'un a l'altre. Ell la va agafar de la mà i la va dur al lloc més fosc de la pista. Li va preguntar que com es deia, però Júlia va respondre apegant-se al seu cos com un cromo a un àlbum. Me llamo Evelio, digué el cubà, com si el nom o la nacionalitat foren importants per a ella.